Les eleccions del 22 de maig van donar a Convergència i Unió 6 regidors i la convertir en la primera força política a l'Ajuntament de Cardedeu. CiU ja s'ha reunit amb tots els partits polítics per contemplar tots els possibles pactes i veure les predisposicions de la resta de formacions. La prioritat de Convergència i Unió és formar un govern sòlid i estable, intentant evitar governar en minoria. El Partit Socialista és la segona força amb 4 regidors amb les mateixes cares que l'anterior mandat. Montserrat Cots, la cap de llista, no descarta cap dels possibles pactes entre els grups polítics, però deixa ben clar que el que no faran és un pacte entre la resta de partits perquè Convergència no entri a govern, ja que seria ingovernable. La CUP no té la intenció d'entrar a govern, però no descarta en contribuir a la governabilitat si es respecta el programa de la candidatura d'Unitat Popular. Consideren, però, que CiU no és garantia d'aquest compliment i respecte a les seves propostes. Iniciativa per Catalunya Verds també s'ha reunit amb la gent de Convergència i Unió. Els Verds, per ara, diuen que donarien suport al govern en minoria de Convergència i Unió, però que no sumarien amb ells. Gent pel Canvi, la nova incorporació a l'Ajuntament del 2011, també ha tingut el seu moment de trobada amb la primera força electoral. Jordi Abad, però, diu que aquest moment només va durar 10 minuts i l'actitud de Convergència i Unió oferia poca possibilitat de negociar el programa. Per tant, descarten pactar per ara. El Partit Popular i Esquerra Republicana de Catalunya, com la resta de partits, també s'han vist immersos en les reunions que s'han fet i les que queden per fer. Per al moment, ningú no s'atreveix a fer predicció del futur govern de Cardedeu.